Avui passarem el dia amb la Judit i la seva família. La Sandra, hola. El Joan Emili, tot un jugador de rugbi. I el Marcos i el David, una parella d'esportistes. Bon dia, benvinguts a Calonge Sant Antoni. Ja ho heu sentit, som a Calonge, fent una passejada pel centre històric i descobrint-ne la història mil·lenària. O sigui, que és on es fan els festivals de música per la bona acústica que té, vale? La més antiga que tenim del castell és aquí. El castell es va començar a construir al segle VIII i és un dels més grans de la comarca. La Judit sembla que ja està cansada i tot just comencem el dia. Bueno, benvinguts al Club de Vela Sant Antoni. Avui fareu una mica d'activitat de patir a vela, amb un patí una miqueta més petit perquè fa molt de vent i així podreu disfrutar també d'aquest esport tan apassionant. Sembla que als germans Martínez no els fa falta gaire ajuda per dominar el patí de vela. La mida d'aquests patins és perfecta perquè qualsevol els pugui portar sense problemes. Com el David, que s'encarrega de passejar els seus germans i ho fa prou bé. I entre onada i onada ja se'ns ha fet l'hora de dinar. Cap al restaurant Guillermo, que hi falta gent. M'ha agradat tot. T'ha agradat tot, molt bé. Avui toca paella per a tothom. I veient les cares, té pinta que no quedarà ni un gra d'arròs al plat. El camí de ronda és tranquil i ens permet descobrir una de les parts més fotogèniques de Sant Antoni de Calonge. Prepareu les càmeres de fotos. A peu o sobre rodes, passejar-hi tot descobrint petites cales és tota una experiència. Fem una parada tècnica al xiringuito La Marinera per refrescar-nos vora la platja i després cap al càmping internacional Calonge, on a més de passar-hi la nit hi ha un munt d'activitats per fer tots junts, pares i nens. Mireu, encara no ha acabat el programa i ja el reconeixen pel carrer. Acabem amb un moment romàntic a l'estil Titanic per tancar aquest dia perfecte.